Aquí tenim el Montijo Vivella, que és un dels pioners de la lluita per la mobilització de consciència i després per la insubmissió. Per tant, és com si us els haguéssim anat portant per ordre. Primer el Pepe, que és l'avi, i ell, que és com el pare. Però també va ser dels últims... Sí, sí, va ser dels últims. Sí. Va ser dels últims, ja dic, de l'últim grup empresonat així en grup, per negar-se a fer el servei militar. I, bueno, sempre hem estat molt lligats amb el tema de la filosofia, de la no-violència. I el Martí ha treballat molt tot el tema de l'acció no-violenta i de la dinamització de grups i així. Com que moltes vegades havíem pensat que seria interessant que algú ens expliqués una miqueta com afrontar aquelles accions, com diem, no-violentes i que... però que a vegades no sabem prou com reaccionar abans de determinades situacions, etcètera, vam pensar que podria ser bo que ell ens expliqués una miqueta la seva experiència i els seus coneixements, etcètera. Molt bé, endavant. En primer lloc, enhorabona per la iniciativa, no?, d'aquest repúdic que jo fem de tant a quart. De fet, fa un any i pico que vam fer una llei aquesta de... que s'ha de fer sempre amb relleus o a cada lloc s'ha de fer d'una forma diferent. I si bé en la filosofia gaudiana el que ajuda és una cosa i la vegada fa més una altra, el sentit de que la gent sobrevertir la funció d'enfortir els altres mateixos. No té una funció de coacció, una vegada fa pot arribar a tenir, sobretot si es fa molts dies, que ara un objectiu de fer moure la funció de l'adversari. Però fins i tot com a fets signats la germana de Paga de Fam, el govern d'elles, les primeres, sobre el tema de la comunitat de l'Església, o sobre aconseguir que les forces polítiques protegessin i haguessin l'Assemblea de Catalunya. Normalment aquesta línia no està enfocada amb el professor de l'Assemblea, sinó a aquells consells amb les mateixes de la nostra força, els vehicles i de la nostra capacitat i, en tot cas, a millorar la nostra fortalesa per escoltar les possibilitats de pensió. Per això, una cosa que volia parlar, però com que... Una part del tema que anirem parlant serà anar veient com diferents conceptes que utilitzem tots barrejats, doncs, evident, els anem identificant ens trobem en un moment ara de veure com hem d'enfocar les coses. Llavors,
de la no violència, una cosa és l'acció no violenta i una altra cosa és l'estratègia no violenta. El propi de qualsevol acció, de qualsevol ordre, de tot el camp empresarial, del camp bèl·lic, les accions normalment estan inserides en una estratègia, és a dir, què volem aconseguir i com fer-ho. I en el com fer-ho hi ha un ventall d'accions, un ventall de gent, d'organització, de preparació, d'eines i d'això. Però a vegades estem temptats a fer al revés, és a dir, que sense haver de dir molt bé a on volem arribar i a com volem arribar, estem fent accions i accions i accions perquè ens sembla no fer res, perquè sembla no fer res, és com si, és com si allò que critiquem que perquè alguns joves tenen ràbia a sobre, doncs creuen contenidors, és a dir, sense estratègia tu pots arribar a la conclusió que cal cremar contenidors, no és el cas, no? Però fins a una estratègia podria tenir sentit. Però cremar contenidors perquè tenim la ràbia a dins i no sabem què fer, doncs és una mala solució. I està fent tot tipus d'accions i manifestacions fins a esgotar les nostres capacitats i energies tot el dia, pensant que així contribuïm alguna cosa està molt bé, però cal veure si aquesta cosa és el que té sentit i on hem de posar. Soc una mica autocrític, diguem-ne, per veure com podria anar més endavant, que tot sumarà. Òbviament que la lluita contra la repressió per la llibertat dels presos i per la llibertat dels exiliats és una cosa molt important, però dins d'una estratègia de violència la presó no és el fracàs, és normalment una de les palanques de l'èxit. I això normalment no ens ho expliqueix. Tant el que deia Lluís sobre els millors objectors, l'estratègia del millor objectors va ser trobar-nos el monestir de Montserrat als jardins el juliol del 75, el que t'ho dius allò i dos dies més, i allà vam dir, anirem a un basi, farem un servei civil alternatiu, legal o legal, que en aquell moment de fer la mili no ens presentarem, i anirem a un sol i a un mili, d'arribar al nostre volia a ocupar la caixa de frutes, perquè no ens ho tenim, no? Si jo no l'hauran de tenir, aleshores no, això fer una amnistia, 5 mesos, nosaltres a l'any següent hem d'ocupar la caixa de frutes, perquè ens ho tinguéssim, aleshores 5 mesos més, ens ho tinguem la segona amnistia. Això, quin sentit té la presó dins de la lluita de la lluita? Dins de l'estratègia que és una acció de lluita, però és una estratègia més àmplia, que posa en evidència l'accés de l'adversari. És a dir, si tu per no matar et maten i tu no utilitzes armes, posa en evidència que allà hi ha un absurd i crea unes simpaties de la gent que no s'havia plantejat aquest problema mai, tant a l'interior com a l'exterior. Ara ja està passant a un nivell diferent, semblant. O sigui, unes persones, una ciutadania, uns moviments ciutadans, per fer manifestacions sense violència i sense cap crida a la violència, que s'havia cridat a anar a la casa. D'aquí es deriva una repressió tan forta com aquesta, física sobre la gent, el dia 1, i després la repressió, vol dir que posa en evidència una cosa que no funciona. És a dir, hi ha un tipus, com diu un filòsof, no sé si es va dejar, l'ús de la força és signe de la feblesa. Per això és molt important entendre que la lògica de la violència no és la lògica de la que estem acostumats a tots els conflictes armats, i és una altra lògica. Cada estratègia té una filosofia, una lògica diferent, perquè buscant el mateix objectiu, les formes de funcionar són diferents en funció de les armes que tens. En el cas de la lluita armada, és molt difícil muntar una lluita armada, que pugui tenir èxit. Una cosa és cremar un contenidor, això no és lluita armada ni és violència, això és testosterona fora de consideració i que passa en tots els conflictes del món. Si ho veiem a la tele, cada dia és igual que siguin règims de dreta o d'esquerra, hi ha uns grups de joves més o menys encaputxats, piràmides i cremats, enfrontats a la policia, amb morts o no morts, però és igual, qualsevol lloc. És un fenomen antropològic d'iniciació o no sé què. Però no té res a veure amb la qualitat dels objectius. No té res a veure amb organitzar un exèrcit o una guerra per aconseguir la independència d'un país o acabar amb un règim dictatorial o el que sigui. Per tant, en la lluita armada, les característiques és
que cal gent molt ben preparada, disposada a morir i a matar, i això no és fàcil de trobar. A més a més, necessites molts diners perquè has de tenir armament, has de tenir, i això necessites llavors robar o atracar o traficar o tenir algun patrí exterior que després et passarà comptes. Llavors, la història de les desgràcies de les guerrilles i de les lluites de lliurament natal és que inclús fins i tot si arribes a guanyar, com que la guanyes sobre els cadàvers i sobre les tortures i sobre tot allò que no voldries que passés però que passa, els fills d'aquests, al cap d'uns quants anys, tornen a entrar. De fet, aquí no estem gaire lluny d'això. Quasi tots els conflictes que s'acaben perquè un imposa per la violència la victòria, doncs és un tema, queden els temes pendents, no? Amb el més o menys tractament. Per tant, tot això ja ho coneixem. Aquí, sortosament, hem pres una altra via. La via de la violència que permet que tothom, des d'un infant i que la cosina d'adoctrinament fins a la persona gran, homes i dones, independent de la complexió física i del nivell de risc que vulguin assumir, tots podem participar. Les manifestacions i les mobilitzacions ara d'aquesta forma tan important. Que no tothom està sempre a totes les edats i disposat a fer el mateix, no. Bueno, ja ho veiem, per fer determinat tipus d'accions, per mobilitzar una gent, per determinat tipus d'altres i alguns de totes, no? Però l'avantatge és que, clar, no és una minoria, una avantguarda que lluita en nom del poble, sinó que és el poble, una part del poble important, en aquest cas, que pren els seus riscos limitats, no? I dependrà del dia 20, doncs serà córrer més o córrer menys. Però això no vol dir que perquè funcioni molt espontàniament, perquè tothom pot contribuir a aportar la seva força al lloc que es proposa, no requereixi, com qualsevol altra estratègia, un estudi i un triar que volem fer i com fer-ho i prioritzar les coses, perquè té 40 hores a la vegada, pot ser una estratègia o pot ser un desastre. Llavors, estem ara en aquests moments a plantejar-nos això. Ja, com que la nova violència és la nostra força, m'agradaria tractar-ho de dues formes molt diferents. Una és a partir de la nostra pròpia experiència, és passar el 1 d'octubre, i l'altra amb uns estudis que han fet les investigadores nord-americanes sobre els conflictes que hi ha hagut al segle XX, bàsicament. Elles van identificar 323 campanyes violentes i no violentes. Campanyes vol dir acció, mobilitzacions d'entre 1 i 3 anys que organitzades per la ciutadania per aconseguir o bé canviar el règim dictatorial o bé la independència o bàsicament aquest tipus de coses. Per tant, no entrem ni en vagues laborals ni en moviments de defensa del territori ecològic, aquest, això, sinó estrictament aquests temes. D'aquest estudi hi ha el doble de conflictes armats que de no violents, 200 i pico sobre 100 i pico. Però curiosament, l'èxit, que l'èxit vol dir, jo ho plantejava, aconseguir la independència del meu país, si l'he aconseguit és èxit i si l'he aconseguit per no. Dels 200 conflictes armats, només el 25% van aconseguir l'èxit. I dels 100 conflictes no violents, el 50% van aconseguir l'èxit. El 50% no, ja ho veurem. Però, i això, al llarg de tot el segle XX, fins al 2006, si agafem els últims anys després de la Guerra Freda, el nombre de conflictes no violents, com sabem, no? Creix enormement, els països exsoviètics, la Revolució Taronja, les primaveres àrabs, una història es passa en aquest ordre i augmenta molt més això. I l'altra cosa és que d'aquells que han aconseguit l'èxit, especialment en el camp aquest d'un canvi de règim o de l'independència d'un territori, la qualitat democràtica posterior és molt superior en els conflictes no violents que en els altres, però el mateix que deia, perquè si tu has guanyat per la imposició, t'hauràs de mantenir per la imposició entre les faccions teves internes, però tota la revolució i tots els canvis que ja passa això, no? Per tant, estem contribuint, en el cas català, a una estadística que la història, de moment, del segle XX va a favor. Després
aquesta, i que la doblència ha existit sempre, no? I que no s'ha posat aquest nom, però ha anat prenent força això i estem, jo crec que encarrilats en el sentit positiu d'intentar ser coherents entre els drets humans que defensem i no violar-los per aconseguir-los, perquè clar, això és la contradicció més forta. Jo vull defensar un dret humà i resulta que per aconseguir-lo em dedico a torturar, a matar, a esbatar per així, però això ho hem vist com a normal, eh? O sigui, com que hem agafat la justificació aquesta de la guerra justa, doncs clar, tothom té dret a defensar-se, i defensar-se vol dir fins a matar. I això ho han fet els teòlegs cristians quan tenen un líder que és un senyor que es va deixar matar abans d'imposar la violència. Doncs són aquestes construccions que al llarg de la història es fan per justificar les estructures de poder, que aquells que han guanyat necessiten poder justificar que tota la sang que han produït estava beneïda per les ideologies i per uns déus que beneïen la seva acció. I quasi totes les guerres s'han fet en nom del punter. Però aquest és el context en el qual estem aquí. Per tant, tenim una bona notícia, que és això ara. En què consistirà un dels èxits d'aquest 50% de campanyes no violentes que hem tingut èxit? Normalment que hi ha una organització més o menys conjunta, més o menys unitària, un estat major, que igual que les lluites armades, si no hi ha un estat major no pot funcionar una guerra, diguem, no, una guerra, tant tota la data, tant posar d'acord perquè allò sigui efectiu i sàpigues on vas. La lluita i l'estratègia no violenta el mateix, necessiten uns espais que coordinin cap a on es va, més o menys participatius, però a l'hora de l'acció doncs, hi ha d'haver-hi ordre, disciplina, consignes i ja està. Jo crec que en el cas català la funció de l'ANC ha tingut aquesta funció fins al 1 d'octubre, bàsicament, no? Perquè es va ser prou intel·ligent, com sabeu l'origen, no? Que es van crear uns mails a la Índia que no es poguessin rastrejar per ningú, es va convidar 30 persones dels moviments independentistes de tota la vida, que estaven barallats entre ells de tota la vida, van construir el fil de ruta, una forma que no pogués interferir ni que es coneguessin entre ells, i un cop el van tenir fet es van trobar i d'aquí va sorgir, això va començar amb 4 persones, i d'aquí ha sortit tota aquesta estratègia, amb uns fulls de ruta, amb uns sistemes, amb uns nous objectius propis de qualsevol moviment, però ha tingut un èxit brutal en acord perquè la Unió s'hi va anar a sumar i després a sumar-te, i ara el CDRs ja és una altra dimensió d'organització, però és en un altre context de més clandestinitat, perquè els caps de les dues grans organitzacions estan a la presó. I per tant, això és un missatge perquè tothom vagi a compte. Crec que ahir hi va haver el secretariat de Nacional de l'ANC i acaben d'aprovar, subsequentment, encara no han posat els detalls, el pla d'aquí a l'octubre. Per tant, molt aviat, després d'aquests mesos de reorganització interna, doncs hi haurà una sèrie de consignes, veurem quines són, ja com va, per campanya d'estiu, 11 de setembre i 1 d'octubre. Perquè a diferència dels altres anys, ara tenim 3 setmanes fantàstiques per concentrar molta energia al començar el curs i fer-vos a seguir el producte. Després hi haurà un moment per l'altre dia. Bé, fins aquí és on estem en això. L'altre tema important, que és una cosa que ens costa més, però que just demà comenceu a practicar aquí, que és el canvi de lleialtat. Això ho diuen així els anglesos, que era molt bonic, vol dir trair els teus propis i el teu davant, no? Què vol dir això? La tesi fonamental dins de la violència en dos grans camps. El camp que ve de Toró i de Tolstoi i de Gandhi i de Martin Luther King i de Park Chan-wook i això, que és una violència fonamentada en una posició ètica de pensar que tots som germans i germanes i formem part d'una mateixa humanitat, realitat. Naixem en circumstàncies que ens fan veure i viure el món des de posicions diferents a vegades antagòniques, per interessos, naixem i triem. I es parteix, quan el Gandhi diu, no, la recerca de la veritat, o el satyagraha, que és el nom més complex de la violència que
recerca, la força que la veritat. La veritat entresa en un doble sentit, en un sentit occidental que és no dir mentides. Si muntem una campanya a base de mentides tenim un problema, que és el mateix que posem a l'altra banda que dir mentides. Nosaltres diem mentides i si creem les coses que no són, doncs tenim un problema que després tant o d'hora tots els mentiders se'ls allarga el nas. Però l'altra veritat és aquesta, és que tots som germans. I per tant, si tots som germans, jutjar l'altre i perjudicar-lo i matar-lo en nom de la meva veritat estic tenint un problema seriós. I d'aquí ve aquesta idea de la violència com a la crear les condicions perquè sempre puguem retrobar-nos dialogant i entenent les raons de l'un i dels altres fins a trobar aquell punt adequat de les diferents circumstàncies que ens han fet viure diferent un conflicte determinat. Això és la forma predominant de la violència. Però des de mitjans del segle passat ha sortit una altra branca, que és la de Jean Sharp, i aquesta, que estudia aquesta tipologia és la que cuiden bastant aquesta posició, que és el que se diu la violència pragmàtica. És a dir, al final, sense negar aquesta primera part, no? Que és una opció molt personal i molt íntima d'aquesta forma d'entendre el món, que no és tothom la comparteix ni molt menys, al final els conflictes tenen un problema de correlació de forces, és a dir, tu ets capaç de que aquell que té uns pilars de poder prou potents com per mantenir una situació determinada, tu vols canviar aquesta situació perquè tens una sèrie de visions de drets a defensar, d'interessos, el que sigui, com modifiques aquesta correlació de forces sense haver de recórrer al que normalment està la correlació de forces principal, que està les armes. En un segle en què van inventar la bomba atòmica, pensar que la correlació de força armada mortífera pot portar a aconseguir una cosa raonable, doncs ja està vist que no. Per això el club nuclear és tan gelós que no s'hi fiqui més gent, perquè ells tenen... O sigui, el club nuclear és qui controla bàsicament el Consell de Seguretat de Nacions Unides, que és el que ha de vetllar per la pau, i mantenir la pau romana, no? O la pau de Franco, que no passi res que se'ns escapi sota el nostre control, i el que vulgui escapar tenim una atòmica, per tant, que ningú altre, ni Iran, ni Corea, ni ningú, tingui ara, pot tenir Israel, pot tenir Índia, pot tenir alguns altres, que ens convé que mantinguin dins la seva geopolítica aquest control. Si més no, portar-la per la via armada a pensar que es pot aconseguir alguna cosa justa que entén, és molt difícil, però això significa que ens hem de resignar a acceptar les injustícies i a no intentar modificar realitats que alguna part de la població considera que haurien de modificar-se. I aquest és el repte que tenim. Per això la violència, del punt de vista pragmàtic, el que busca és identifiquem quins són els pilars de poder de l'adversari. El polític n'és un. El polític vol dir, si hi ha una monarquia acceptada per la part de la gent, doncs és un pilar de poder. Si hi ha monarquia, doncs els presidents a Itàlia, ja veiem que és una persona més complicada. No està un pilar de poder un president de la República Italiana, que un monarca, com aquí, la monarca Isabel del Regne Unit, fer un tipus de monarquia diferent d'aquí, molt més acceptada, com ells estan parlant, no? Que Escòcia vol la independència mantenint la reina, no? Mantenir la capregot, això és una cosa que ens sobta molt aquí. Però per què? Perquè és un pilar de poder que manté d'alguna forma la legitimitat que la democràcia pugui funcionar. Però no és el nostre cas i per tant aquí això, cada vegada el moviment és més republicà que inclou això i no només la independència. El segon pilar de poder, bueno, dins el pilar de poder de l'Estat i polític, doncs hi ha tots els òrgans de l'Estat, no? El sistema de partits, el sistema electoral, la pròpia separació o no dels tres poders, legislatiu, executiu i judicial, el paper de la fiscalia i els seus, i òbviament les forces armades, l'exèrcit, en aquest cas, la seguretat civil, Mossos, etc. O sigui, tot aquest punt d'aquí és normalment on pensem que quan hi ha un xoc d'interessos en un conflicte només hi ha aquest poder, és com si només hi hagués aquest pilar. I per tant dius, si ells tenen l'Estat i totes aquestes eines de repressió i de coerció i nosaltres no tenim res, però estem fotuts. Per tant, ja no cal que ens hi posem. La no violència diu, no, identifiquem altres pilars de poder. Per exemple, l'econòmic. L'econòmic vol dir
que tots nosaltres som treballadors, consumidors, tots som consumidors, tothom és treballador, però també estàs jubilat o estàs a l'atur, per tant, o cobrem prestacions o i tots paguem impostos i tots comprem coses. Llavors, fent conscient quina és la nostra força com a treballadors, com a consumidors, com a contribuents, la teoria aquesta de la violència, això compartida per tots, és que cap poder s'aguanta, només els poders només s'aguanten perquè els hi fem cas. Si no els hi fem cas, deixen de portar-se. Sí. Vosaltres creieu que quatre joves barbuts de 20 anys podrien fer modificar l'Estatut del Servei Militar Obligatori, que era una espècie de cosa de càrrega antropològica vinculada a força home durant molts anys, no? Passa i per què passa? Perquè tu toques, crees unes simpaties amb gent que inclús estava per la lluita armada en aquell moment, però que sumes a un moment de crisi, aprofites tot allò i tot allò comença a ensorrar-se aquell constructe que semblava que era inamovible, que havia estat sempre així, que no havia sempre així. Triguem 30 anys, però bé, s'acumula 1 milió d'objectors, 50.000 subisos, 1.000 anys de presó, bueno, tot això, junt amb el canvi tecnològic i la modernització de l'exèrcit i l'entrada de l'OTAN i tot això, no dic que sigui l'únic motiu que ha acabat amb el servei militar obligatori, però hi va contribuir de forma important, possiblement. Doncs això és el que hem d'anar pensant en les altres diferents zones. O sigui, el pilar militar no l'has vençut per la via militar, sinó que l'has vençut per la força del darrere, però no cosa que ningú s'esperava. El poder econòmic, què passa? Que nosaltres podem anar un milió i mig a una manifestació, una cadena, qualsevol cosa, tornem cap a casa i continuem pagant els impostos i comprant els mateixos llocs i pagant les mateixes factures i no passa res. Doncs, una anàlisi és, i això és un treball molt interessant que ja està passant, no? Tot arreu es produeixen sempre, cada dia veus un poble diferent. Consum republicà, consum responsable, no sé què, Això que és la intuïció, i el que s'està a saber com es formalitza en una campanya conjunta, de dir, si identifiquem que un dels pilars, sobretot en el cas, el pilar econòmic sempre hi és i és molt important a tot arreu. Inclús les guerres de religió normalment hi ha interessos econòmics al darrere. I ara aquí sota la discussió de la unitat de la pàtria hi ha interessos econòmics al darrere. Per tant, resquem bé i veiem quines coses podem fer cadascú de nosaltres. En el camp del treball, el propi era fer una vaga, per això no cooperació. Tu vols que treballi, jo no treballo, i per tant, deixes de guanyar els calés, jo també, però ens organitzem perquè hi ha una caixa de solidaritat i també sobreviure. Hi ha vagues que han tingut molt èxit i les vagues generals, en moltes de les revolucions i conflictes, han estat a la lluita definitiva. Però cal analitzar en cada cas on som. Avui en dia, gran part de l'estructura econòmica catalana no és de grans empreses industrials, sinó d'empreses de serveis i de petita i mitjana empresa, i molt precari. Per tant, quina part de la població amb la precarietat que viu pot assumir una vaga general política, quina part de la petita i mitjana empresa pot assumir això durant uns quants dies, i quin paper jugaran els treballadors de les zones industrials organitzats amb els grans sindicats, que de moment no comparteixen aquesta lluita. Per tant, muntar, o sigui, cridar la vaga general sense una base social que la pugui fer possible, no és una vaga general. Torna a ser un acte simbòlic, però com podem fer qualsevol dels altres que fem. És una eina, sí, però s'ha de fer quan tinguis la capacitat que sigui efectiva. El dia 3 va ser una xiripa. El dia 3 d'octubre, una xiripa del punt de vista que hi havia uns sindicats que l'havien convocat, perquè a més, ni que diem que la vaga és legal, té tantes limitacions que és molt difícil, la vaga general està prohibida. Per tant, tu ja no estàs passant de la no cooperació, sinó estàs passant a la desobediència civil. I això té efectes, per exemple, amb els sindicats, que si perden, no?, la patronal, el Foment, els hi va posar una denúncia, si haguessin perdut, els hi posen unes multes que han d'assumir les pèrdues de les empreses del dia de vaga, que els desapareixen els sindicats. És que van convocar, no? Llavors, el sistema ha anat aprenent, no?, a posar moltes dificultats perquè sota coses de grans valors i gran llibertat després tot és molt complicat i tot és difícil de fer. Per tant, en el camp de la vaga hi ha cap a córrer, però en el camp que, en el punt de vista, s'ha
s'ha d'estudiar bé. En canvi, en el camp del consum, escolta, estem en un, ens agrada, ens agrada, en un mercat lliure. Tots podem comprar allà on volem, no? De les poques llibertats que diuen que tenim, si tens calés per comprar això. I tampoc és molt lliure perquè estàs tan condicionat i tan aixecant tant que compris determinades coses i que hi ha necessitats, que tampoc és molt. Però bé, dins del que volem, podem tenir bastanta llibertat. Jo, per tant, jo puc comprar a un lloc o puc comprar a un altre. Puc acceptar que una empresa de serveis, d'electricitat, de gas, d'aigua, de telefonia, de totes les empreses aquestes, continuar a mantenir el contracte que jo tinc de sempre o puc canviar. Això és totalment legal. Hi ha molta gent que ja s'està arranjant, s'està fent i estan canviant de bancs. No podem canviar gaire de bancs perquè ja no queden bancs. Ens han menjat tots, diguem-ne. I l'única pobra caixa d'enginyers que a tot l'estat tenen 7 oficines, i quan el Pablo Iglesias demana un crèdit ja posa en primera pàgina algun d'aquests dies, diu la caja, pidió la hipoteca en la caja de los indepes, referint-se als la caixa d'enginyers perquè hi ha hagut 17.000 persones que s'han donat d'alta aquest últim any, no? Teneu? Llavors, bueno, per tant, si volem anar canviant de companyia té molts, moltes avantatges. La primera és que reduïm poder a les grans companyies que són les vinculades a l'IBEX 35 i als oligopolis i a l'oligarquia dels que dels 600 famílies que van a ser. No? Hi ha molts mapes, però hi ha llibres que ho expliquen, val la pena dedicar una estona a quedar-nos entrenant a conèixer com funcionen aquests entrenats. Després s'expliquen moltes coses del que passa. No? Això ho podem fer sempre que volem, si ho fem hi ha alguns pobles, algunes ciutats que s'organitzen, se n'ha d'explicar i llavors ensenyen a la gent com fer-ho, és molt fàcil, les companyies és més fàcil que altres, però mira, vas posant de moda això. La segona cosa és que això és transversal, és a dir, no cal portar cap llacet de cap color per fer això, al contrari. Potser el que hem d'anar és als nostres veïns de tots els barris i dir, vostè sap, que només reduint la potència del comptador ja es pot estalviar tants euros al mes, perquè la té normalment més del compte, ja sap que canviar-se de companyia és una companyia cooperativa que no depèn de les famílies de sempre, que potser tindrà una tarifa, no sé què, que contribueix a l'energia renovable. En cadascú has de buscar els arguments propis a la seva mentalitat, allò que li doni valor, però és un llenguatge universal, és perfecte, perquè de tot l'estat i de fins molt entereu, no? Perquè és una cosa que tenim a l'abast i en aquest cas ja tenim alternatives que funcionen i no tenen gaire límits de creixement. Sobretot està fent 500 socis a la setmana i simplement com que compra l'energia renovable dins del mercat de les energies, ara comencen també a produir, el que necessiten és més gent per fer el canvi de companyia, però que tu cada soci que entra, vol dir que els calés i tal, doncs va creixent, no sembla que tinguin problemes de tenir. Home, si no té 500.000 de cop, sí, no? Per això que cal, a partir de la intuïció i de la pràctica ciutadana popular, apuntar coses que tinguin sentit i que puguin funcionar. I com a Som Energia hi ha bastantes companyies més, cadascú pot triar, que hi ha de municipals també, no? Però cadascú ha de saber què. En el cas d'alimentació, doncs clar, tenim les grans superfícies, que és un problema pel comerç local, perquè els carrers queden desertitzats, els comerç es perd, són més segurs, més difícil de trobar feina rural, es perden els micros de proximitat i per tant cadascú en els seus valors pot triar, aquí no hi pot haver una consigna única del que s'ha de fer per tothom, sinó simplement una orientació, dir, igual que fins ara hem tingut una orientació d'anar a la mani quan tocava i sortir-se i posar-se un llaç, sense deixar de fer això, també posar energia, doncs jo repartir-nos, uns es dediquen a cuidar els presos, els exilats i mantenir viva aquesta campanya, i uns altres a estudiar com desenvolupar aquestes accions i organitzar-les bé perquè tinguin impacte. Si aconseguim que un 5, un 10% de la facturació, que només és les famílies, i això és molt poc, sinó les empreses, moltes petites i mitjanes empreses, que ni s'ha plantejat que pot canviar de companyia. Els ajuntaments, 900 ajuntaments, almenys 700 ho podrien fer. A més, és que a més això no és depèn del DSET, depèn simplement d'escolti, vostè està contribuint a mantenir aquests contractes, doncs els pot canviar per tant. Tenim tota una gamma aquí i els inversors. Hi ha 300.000 milions d'euros que els catalans tenim invertits en fons d'inversió i en espais d'estalvi espanyols. Això és com la capitalització dels 5 bancs més importants.
aquests calerons, si fossin capaços d'anar-los invertint perquè aquestes companyies vagin creixent. Fixeu-vos que al mateix temps matem molts ocells d'un tret, alimentem molts ocells a la vegada, si ho veu-vos així. Per què? Ampliem base social, perquè tothom ho pot fer, reduïm poder a les grans pilars que són els que mantenen l'establishment, perquè aquests senyors són els que paguen, tenen vincles amb els bancs, i són els que paguen els mitjans de comunicació, i són els que han triat els nous directors dels bancs de les mitjans de comunicació des de fa 5 anys, volgudament els han canviat tots perquè tots tinguin el mateix discurs. I tot això, tot està documentat, això no són històries. Llavors, tenim aquest avantatge, reduir poder, és molt transversal, però un altre, ja estem enfortint el nostre propi teixit empresarial. Cooperatiu, és igual, entenem-ho, vull dir. Podríem arribar a ser independents demà? I quina sobirania tindríem sobre les nostres capacitats econòmiques i els nostres recursos naturals, sobre les principals fonts d'energia, tot això, en teoria està en mans d'on estava. Per tant, comencem a exercir la nostra sobirania quotidiana, ciutadana, quotidiana, fem tot això, i en molts altres camps que podem anar fent, perquè ja estem guanyant espai de llibertat. Si és el que construïm proximitat, teixit, aprofitament de la nostra societat, de la nostra base i menys dependència. I a més ho fem amb uns altres valors orientats en com va la història, més sostenibles, menys ambientals, menys estructures de recursos i tal, també anem construint un nou tipus d'economia que està més enfocada cap aquí que no mantenir les formes tradicionals. O sigui, tota aquesta línia té molta importància. Fixeu-vos que fins ara hem estat molt centrats en aconseguir la sobirania política i institucional, és a dir, tenir un estat o les estructures d'estat. Tot està situat en això. Això s'ha de continuar fent, però té unes dificultats enormes perquè estàs fent aquest joc dins d'una regla de joc i hi ha alguns àrbitres de l'altra banda. Per tant, per més que apretem que sí, que la república hi ha davant davant i que la gent ha d'anar, i del punt de vista polític i institucional no tens la força per impedir el que ens ha passat. De tot ordre, si et vols mantenir en el marc legal. I si no t'hi vols mantenir, has de tenir la capacitat de molta gent disposada d'anar a la presó, molta més gent de la que hi ha ara, i de no considerar que la presó és un desastre, sinó que és precisament una estratègia perquè ja vengui molta a moure les coses. En canvi, la marxa de la Sal famosa, no? Que és, va dir, què tindrà que veure l'independència de l'Índia amb combatre la taxa sobre la sal? Ell va intuir que això mobilitzaria la gent i l'empoderaria. Va aconseguir 60.000 persones a la presó. Amb 60.000 persones a la presó, que és un fet totes les presons i més, però es va aconseguir negociar. Fins al cap de 17 anys no es va aconseguir la independència. I 17 anys amb 60.000 persones a la presó i no sé quants anys abans i després de lluita. No estic fent cap paral·lelisme, però sí pensar que quan tu vols modificar estructures molt arrelades, has d'anar creant les condicions perquè tinguem la capacitat d'enfrontar això. El 1 d'octubre per nosaltres va ser la Sal, diguem, el primer votant. I vam demostrar que érem capaços d'enfrontar la nostra força des d'aquella experiència fantàstica que l'analitzarem, no? Però després d'això, bueno, clar, dins de 30 o 40 anys de lluita per l'independència de l'Índia, no cada dia no era la base de la Sal, no? I puges i baixes, hi ha retrocessos, hi ha dificultats, hi ha temps d'espera, ara estem en temps aquests, per reagafar forces i orientar-nos a un nou objectiu que ens permeti avançar una mica més. I ens sembla que la idea aquesta de fer la pinça entre lluitar per la sobirania política i institucional, és a dir, tenir estructures d'estat, que no vinguin que els partits i que les institucions puguin tindre unes regles adverses, i avançar en la construcció de l'exercici de sobiranies ciutadanes, quotidianes, és fantàstica. Perquè a més té alguns punts vincles. Si posem que fem això, jo vaig a la veïna al costat i explico això als mandats que hi ha com a vida de la presència de jo, i a més porto un full perquè fic una llei a la llei, una iniciativa legislativa, perquè hi ha una llei del Parlament Català que pot donar l'impost al sol, que és una llei del Parlament Català, que produeixi la partida, si fem això i ho fem al Parlament, i el Parlament ho aprova, poden passar dues coses. Una, que el Parlament Constitucional autònom, que és el que és igual, amb el qual el paper veïna dirà, però això no era per a la decisió tothom, i no significa la decisió.
si aconseguim que progressi, ja ho hem dit, el meu plan diari, a sobre el lloc que hem fet el meu equip de la cooperativa que hem fet això, ja hem fet una llei que va contra el monopoli de tota la llei que hem fet el meu equip. Llavors, aquest tipus de coses així tenen moltes virtuts, ara, què us sembla que explica per què tants milers, milions de persones vam reaccionar de forma semblant a l'octubre quan el que sí que estava preparat és que hi haguessin urnes i papereses d'un sistema informàtic que va tenir un resultat que va tenir, que és un dia el reportatge de TV3 que se'n va parlar, però que més enllà d'això, que no hi havia cap altre consigne, almenys el que us jo sé és feu cues, intenteu votar, el mateix Jordi Sánchez l'ha dit jo, si aconseguim un milió de vots ja estarà molt bé, no? I per tant, que hi hagi la foto, que vam intentar votar, no, bé, una mica com el 9 de novembre de l'altra vegada, però després no m'ho veig. I en canvi la resposta de la gent va ser quedar-se en els col·legis, rebre ser atonyinada, més enllà de les consignes dels alcaldes, de les organitzacions, en general, eh? Que ho seria més improvisats en algun lloc, més o menys a vigília, amb els pares i mares de les escoles, com eren, i anem per així. Què us sembla que explica que fóssim capaços de reaccionar i estar més fort? Dries. Com? Reaccionar a la violència de l'altre. Reaccionar a la violència de l'altre, però clar, normalment els primats com nosaltres, diguem, no? Els superiors o els influïts, amb infants superiors estem davant de la violència, tenim tres respostes. Una és, si ets prou fort i valent, contraataques, no? Per tant, si ets un lleó, doncs, intentes espantar l'altre o aconsegar-lo. Si no tens aquesta capacitat, fuge, no? Una gaseana corre, i si corre més que el teu rendidor, perquè no t'agrada, totes les mans passa això, uns s'enfronten, uns altres corren, o et paralitzes, que una és cagat de por, no saps què fer, o l'altra és estratègies que aquestes que et confons amb el terreny, com un que vol veure un mamífer, però és igual, no? És a dir, la tàctica és una nova, jo no soc cap amenaça. Fixeu-vos que no... Ara, posar-se amb les mans a l'aire i que vagin a dominar i mantinguis les mans a l'aire i ni t'hi tornis ni fugis, com s'explica això? Un canvi de consciència, o sigui, com una comunicació entre tots vosaltres. Sí, sí, això és amb la seva extensió, però el fet que passés a molts llocs simultàniament, inclús abans de veure que ara entre ells feien el mateix... No era la massa crítica, diria jo, una cosa que s'encomana, no sé. Què és? Lluitar contra la injustícia, sentir-te fort per una cosa que tenies el dret de fer de mal i no te deixa expressar. La força, la força. Una motivació important, no? Il·lusió, motivació, força moral... Sentir-se acompanyat. Sentir-se acompanyat, és a dir... Grup. La força del grup. La força del grup, no? El fet que un grup pot afrontar una cosa, però millor sol no l'hauries d'afrontar. Descobrir això d'una manera massiva. Molt bé. Més coses. Aquí veu que hi ha un problema? Sí, sí. Sí, sí. Algú va estar en algun d'aquests programes, diguem així? No, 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 està de tots els canals. El primer minut van entrar 50 anys. I a l'institut, això va veure que no van... No els van tindre, però estàvem amb el ball del cop de la persona. Això va bé, no deies que... No hi ha una cosa que passa per aquí, no sé, a dinar, no? Sí. Nosaltres no van entrar, però el futbolet es va fer aquí, tots allà tancats. I no van poder escoltar la balla. Estàvem amb la balla del cop, però... Estàvem fent esperant aquest moment. I què, com, independentment del que va passar, us veu organitzar, o sigui, com us veu organitzar, com ho veu fer, com us veu preparar, com ho veu fer? No, no, això ja estava a 5 de la matinada. Sí, sí. Allà, separant, sí, sí, sí.
La llista de gent a les taules no estava configurada, és a dir, que va ser ben espontani. Jo personalment vaig arribar allà i em van dir, no hi ha ningú cap taula. Vaig ser la primera i vaig dir, jo venia disputada el que fos, perquè com que no sabíem el que, vam començar a fer les taules a partir d'això. Penso que era consciència que tot el que anàvem a fer era una cosa grossa. Així mentre esperàvem, a la cinta de la donada, de gent, doncs allà corrien els mòbils, dient, doncs, una imatge, la gent que havia marxat, hi havia gent, i deies, no ho feu cas, perquè això vol dir que marxem, ens volen posar la por, i cada vegada jo crec que ens cada cop més, de ganes d'anar, a veure, no cal, no s'ha de fer. Per moltes coses que anaven dient, perquè ens posaven la por, ja no ens hem d'anar. Sí, sí, nosaltres ens vam quedar sobtats. I si ara, i si de matí, quan parlàvem de les taules, hi ha gent fora, als patis, llavors vam dir les consignes de tranquils, passi que passi, tranquil·litat, no sé, però aquestes consignes que no surten. La informació va ser vital. La gent lliures que estava passant tot això, la informació sense la televisió, la gent s'ha de dir. Jo crec que la televisió, la informació es mou, la informació que està passant per veu, això va ser la gent. No, que ho passava, que li passava a l'altre, però sentia l'objectiu. Si no haguéssim estat comunicats, no ha passat res, la comunicació. Llavors, no vaig dir que els anys anteriors, els anys sempre es diuen que posem una violència. Jo crec que aquesta consciència d'aquest treball de 4 o 4 anys va tenir aquesta zona, per tot que no tinguin grau, i estava preparat perquè les paperetes de l'escola estiguessin en el seu camp. És un factor, crec, determinant, un factor que volia estar en un tall. Jo deia que, de fet, havia unes ordres. Jo penso que hem de tenir molt en compte els dos o tres persones que a cada col·legi eren com els responsables. I no fèiem res que no fessis, que no es parlés amb ell. Vull dir, una confiança bastant forta en les persones que en aquell moment van posar les urnes, van treure les coses. Però aquestes persones vetllaven perquè es posessin les urnes, perquè la gent pogués votar, però normalment no intervenien en l'organització de la defensa del col·legi. No. Si no, això estem d'acord, no? Sí. Vol dir que hi havia dos grups. Un dels que vetllaven que tot el procés electoral funcionés bé, i això s'havia preparat molt bé durant molt de temps, i donava solidesa en el tema, per les proves electròniques que eren tal, i l'altre, la resta de gent, que es van acumulant allà per defensar, i que bonament vam fer el que vam poder, però que es va repetir possiblement perquè vam començar a veure com funcionaven els altres llocs. Hi havia un tema que hi ha una sèrie de joves que han fet un tesi sobre aquest assumpte i ens fan preguntes, per això us ho faig també per anar aprenent, no? Clar, aquests 7-8 anys de manifestacions sense violència hem anat creant el sentiment que aquesta era la via de la revolució dels somriures o el dia del punt. Però clar, durant tots aquests anys no hi ha hagut mai cap incident, mai, cap, ni nostre ni de l'altra banda. Per tant, tampoc tenim a la nostra ment que si hi havia de desaparèixer per poder votar, no se'ns acudia que podia passar el que ha passat. Crec, en general. Nosaltres la vigília ens van demanar ja començar a fer tallers de no voler-se arrencar cebes i tal, i no fèiem allò dels cops de fora. I la gent preguntava, escolta, i per què? No, dic, no, però no és normal, però en base, de vegades no havia passat en aquell moment. I en algun lloc ja ho pensava. Què vol dir? Que la innocència del punt de vista d'afrontar el que va passar aquell dia ens va sorprendre a tots. I malgrat això vam reaccionar com a reaccionar, que ningú ens havia treballat com a reaccionar. Llavors, cert que els mòbils i la televisió va ajudar a replicar els comportaments, però si no hi ha comportaments que van començar a córrer haguessin estat un cap de batalla, que jo els veuríem replicant. Una bona pregunta aquesta, enteneu, no? Llavors, una de les tesis que tenim és la gent que ens està movent en aquesta lluita, poc o molt hem parlat d'aprenentatge d'altres accions no violentes al llarg dels últims almenys 40 anys. El camp de l'objecció i l'inclusió, per primer de totes les famílies hi ha algun conegut. El camp de la defensa del delta, de l'aigua, del terreny
territori, de les sindicals, de les dones, del 15M, és a dir, el 0,7%, dic, clar, durant 40 anys hem anat acumulant coneixement i només que hi haguessin a cada col·legi electoral 2, 3, 5 persones que un amb una cosa i un altre amb l'altre havien tingut aquesta experiència, possiblement, això és una hipòtesi, possiblement ajudaven a catalitzar allò que la major la gent el que volia era mantenir el tipus, però després de mantenir el tipus, i això com es fa? No? És una hipòtesi, eh? O sigui, no ho sabem. Però és molt important perquè, clar, si en un acte d'aquest ordre, que d'aquest punt de vista de la defensa del dret a votar i dels col·legis va ser espontani, no? I va ser simplement per aquesta conferència de coses que ho dit ara, vam ser capaços de fer el que es va fer, que va ser malgrat tot votar i fer retrocedir la policia i ajudar-los perquè a partir dels 10 dies això vam veure que no podia continuar així. I al mateix temps ha estat un escarni mundial perquè s'han passat, o sigui, amb la lluita de violenta el que es passa més és el que perd. Llavors, mantenir el tipus amb dignitat i no passar que ni amb res és aquest la nostra força, perquè això provoca simpatia de l'altra gent. Per què? Perquè amb algú que no provoca el darull, ni mata, ni fereix ningú, ni destrueix el benestar, tampoc destrueix el de les majories silencioses i diu, bueno, potser amb aquesta gent s'hi podria arribar a parlar. En canvi, si bàsicament hi ha un grup que mata o el que sigui, com destrossa tot, doncs la gent som assenyats i diuen, això l'hem d'usir. Per tant, la nostra força ha estat aquesta i continuarà sent mantenint aquesta. Però una cosa és l'acció sense violència, com ha estat totes les que hem fet fins ara, i una altra cosa és una estratègia no violenta amb accions no violentes. La diferència quina és? És que l'acció sense violenta, sense violència, pot ser compatible amb la lluita armada. Per exemple, en el País Basc hi havia la branca política i la branca militar. I la branca militar doncs, feia el que feia, la branca política feia normalment manifestacions sense violència. Però clar, si jo soc un guàrdia civil, diuen, aquí no me la fotran. Perquè clar, a mi em diuen, aquest és un moviment pacífic, de dia i de nit em poden parlar. Per tant, el principal perill d'una estratègia no violenta és que pel mateix objectiu hi hagi grups amb estratègia de l'ordre que sigui que faci dubtar de la bona intenció i dels mètodes adequats d'això. Perquè a més, si tu mantens aquesta actitud, pots arribar a fer de canviar de lleialtat alguns policies, alguns dels caps, alguns funcionaris, alguns jutges, i aquí és un mica el que començareu demà. Quan tu et poses aquí davant i el text és perfecte d'aquest punt de vista, que això fins ara no s'havia fet, és jo apel·lo a la consciència de l'altre, que no tots som iguals a tot arreu, no per portar una gorra o una toga o no sé què, tots pensem i sentim el mateix, simplement funcionem corporativament. Si aquesta corporació se sent amenaçada no només físicament, sinó en moltes coses, es tanca, això ens passa tot. Si tu obres la finestra que jo, amb la meva consciència, pugui valorar de separar-me del ramat, del meu cos, de la meva corporació i canviar la meva posició, això és fantàstic. Perquè si no hagués, sense això no hauríem passat del 18 al 48%. Jo no he estat mai independentista, però ara veig que sense algo semblant a la independència no puc exercir quasi cap dels meus socis, diguem-ne. Entre ells tenim un país sense exèrcit. Però enteneu? Llavors, posem-nos en la pell d'això. Tots som capaços de canviar si no ens sentim amenaçats per poder pensar i sentir per nosaltres mateixos per poder fer aquest canvi. I això és la força principal, és a dir, el moment, no només per votar, sinó el moment en què la gent que fins ara ha cregut que nosaltres han manat valors, allò és l'única forma d'entendre el seu país, pot entendre que pot canviar aquesta posició sense sentir-se amenaçada ni pels nosaltres, ni pels seus propers, ni que hagis de subir riscos, perquè el canvi és un risc, amb això vas augmentant, no sempre la base social que votarà, però almenys la simpatia o redueixes l'antipatia de sectors que t'interessen, que entenguin almenys el que estem plantejant. I d'aquí la importància de combinar aquestes coses. Llavors, el tercer terme, una cosa és violència, sense violència i no violència. L'altre és pacifisme. Pacifisme és col·locar la pau abans que qualsevol altra cosa.
que en molts casos és molt raonable. Perquè si qualsevol altra cosa vol dir una guerra mundial, doncs a part de la pau cosa una guerra mundial. O si qualsevol cosa és una guerra civil, doncs qualsevol cosa és millor que una guerra civil. Com això, cadascú posarà el seu llindall a un punt, no? Els moviments periodistes bàsicament són moviments antiguerra, els seus derivats, militaristes, etc. Per què? Perquè considerem que obrir aquesta caixa de la Pandora de la guerra, tothom hi surt per tot. Aquells que defensaven una causa noble i aquells que defensaven uns privilegis. I sobretot molta altra gent que passava per allà. Ja, no? La posició del president del 18 de... ja hem perdut de tantes xifres, el novembre, de dir, octubre, de dir al final, escolta, aturem, perquè no em vull fer responsable que hi hagi morts al carrer, no perquè ningú de nosaltres ho volgués fer, sinó perquè d'altra banda potser s'està preparant, pot ser raonable en un moment en què sortíem d'un relat en què estàvem en un estat de dret i ningú havia preparat un sistema de defensa del territori no violent, suficientment fort, com per afrontar el que estava passant a partir de l'octubre. Per tant, jo provocava una república, no tinc cap capacitat de mantenir-la, no hi ha res organitzat, però clar, el dia 1 d'octubre hi havia una base organitzada que era anar a votar i la gent ja estava convocada. Una altra cosa que vingui així improvisada, què fa la gent? A on anem? Com ens organitzem? Com, no? Com afrontem una situació que només és unes hores i per votar, sinó molt diversa d'això? I això no s'havia preparat, jo crec que no s'havia preparat i per tant pot ser raonable que en aquestes circumstàncies qui pren una responsabilitat doncs aturi el procés en espera acumular forces, però això, i acabo aquí, és el que ara ens toca fer. És a dir, si no volem repetir el que ens ha passat fins ara, sabem que estem en un marc diferent, que qualsevol dia poden donar prou el 155 i poden tornar a enviar el que sigui de tal, igual els canvis de govern, i, perquè el canvi de govern és una cosa petita, a més és molt feble dins d'un establishment que continua sent el que és. No vull jutjar que no sigui una oportunitat, però en si mateix no resoldrà gran part dels problemes que tenim plantejats. Vol dir que mentre l'energia ciutadana sigui la que porta el procés que està fins ara així, no l'hem de delegar, hem de construir les nostres sobiranies, hem d'exercir-la, i una de les sobiranies principals és la sobirania de defensa del territori. Sense això no funciona. Defensa del territori vol dir que els organismes principals, polítics, tots els ajuntaments, més tots els espais de serveis públics, més els òrgans de govern, més els òrgans de comunicació, de les infraestructures principals, hem de poder garantir en algun moment que en cas de buit de poder o de xoc de forces important, hi ha prou gent que parada organitzada, perquè més enllà d'aquest anar socavant, potser no hi haurem d'arribar mai en això, eh? No, no dic que sigui desitjable ni res de res, però dins de les sobiranies, unes són quotidianes exercir, les altres també són ciutadanes, amb acord governamental, per tenir una capacitat de resposta, com va ser l'octubre de forma improvisada, imagineu-vos si som capaços d'organitzar-la. Teneu, no? Això és una altra dimensió, bueno, sí, sí. Però sí, no hi ha cap procés d'independència que no s'aconsegueixi amb una acumulació de força suficient i amb unes circumstàncies de crisi o de suports exteriors que permeti canviar l'estat quo. Això és així. I per tant, o bé anem acumulant, és a dir, o bé desconnectem tant de l'economia i de la política que hi ha i dels impostos i assumim les conseqüències d'això, llavors no cal ocupar res, perquè simplement no haurem d'esmentar, haurà de fer els pilars perquè no els hi farem cas, eh? Aquesta és la principal força que sempre tenim, no fer cas, absolutament no fer cas, com que hi ha xerinat, no sé, ens espantava, ja li podria explicar totes les històries que volia fer, allà no es movia, si tinguéssim 50.000 xerinats, això s'acabarà. Però podem tenir, aquestes estadístiques diuen que amb un 3% de la població orientada a totes per aconseguir un objectiu polític d'aquest ordre, n'hi ha suficient. Estem parlant de 300.000 persones a Catalunya. 300.000 persones a Catalunya, que ja les tenim del punt de vista de les representacions i del punt de vista de vot. No sé si les tenim del punt de vista d'exercir aquestes sobiranies. Provem-ho. Aquesta no té cap perill, perquè això és el que fem cada dia, però és una mica superior. Si això som capaços de fer i de trobar-nos de tant en quant i anar-nos teixint, doncs tindrem capacitat en un altre dia per repetir un episodi diferent de l'octubre, però semblant per a capacitat de resposta. I això s'ha de preparar, s'ha de treballar, perquè no cau del cel sol, eh?
Si la cosa de la manera, com dius això, de la primera vegada, no sempre passa. M'ha quedat prou clar un del control de territori. Sí. És que és molt difícil que quedi clar. Vull dir, vol dir que si tu decideixes en algun moment, perquè has tingut l'oportunitat d'exercir un vot, però que l'altre no te'l reconeixerà mai. Si decideixes perquè hi ha arribat un moment en què la gent ja és desconnectat, ja no compleix res, ha de deixar el polígon mòbil, ha de deixar l'estat, que no anem a votar, no sé què, que no paguem els impostos, no sé què. Arriba un moment que si tu vols tenir no només sobirania quotidiana de ciutadans, sinó sobirania política d'estat, hauràs de poder dir, senyors, a partir d'ara, aquí, els que ets representants d'aquest poble són els que prenen les decisions i manen, no? El Parlament, el Govern, etc. Dins d'això tens els Mossos, no tenim res més. Els Mossos, en l'estat actual, no s'ha pogut fer la desconnexió i, per tant, estan en darrer terme sota l'estat espanyol, ho hem vist clarament, i, per tant, no cal imaginar-se una altra cosa. I si entres amb els Mossos, entres amb armes, i si entres amb armes, entres amb confrontació d'armes, entre policies, i estàs a tres peus d'una guerra civil, d'acord? Ja sabem com funciona així, per les focs artificials, el foc costa molt d'encendre, però el foc sencer costa molt de pagar. Si arriba algun moment que has de tenir capacitat de posar en marxa una nova situació, has de tenir capacitat que totes aquelles infraestructures essencials del país, que són les fronteres, sobretot les vies de comunicació amb les fronteres, els aeroports, els... i tot el que són vies de comunicació i de grans infraestructures, això has de tenir capacitat de dir a partir d'ara qui controla l'accés, la sortida i l'entrada d'això, doncs serà la policia catalana, però això sempre li pertoca. Però allà no pugui arribar la policia catalana i ha d'haver-hi gent forçant que la policia catalana faci el que hagi de fer i els altres deixin de fer el que s'ha de fer com a 1 d'octubre, que per més armes que tenia s'havien de retirar. Que el límit era disparar arma de foc, no? Van disparar pilotes amb la conseqüència que ha tingut, però dins d'un cert marc europeu, si tu et portes de forma no violenta, l'altre no pot exercir una violència gratuïta i indiscriminada. Ho poden fer, però ha de ser perquè hi ha hagut una revolta armada per part del Rússia. No? Això queda molt... Si tenim aquest avantatge, està aquí. Ja sabem en totes les limitacions. Eh? Això és un altre tema, quan ens reconeixeran o no. En tots els conflictes, els altres no reconeixen fins que no hi ha algú que ja ha tirat endavant. Perquè tots els estats volen mantenir l'estat en comú i ho vol patir el mateix que està patint l'estat del costat. Ens entenem. Per tant, ningú mourà un dit mai. El mouran un dia, que ja hi ha un estat que es posa en marxa, però llavors o reconeixeran o no, o sóc, diguem-ne, que n'hi ha alguns que sí. Llavors, control del territori vol dir que si aquell dia vam defensar 3.000 col·legis electorals, no? Per un dia i per un acte concret, has de tenir la capacitat de defensar els 900 ajuntaments i 300 estructures bàsiques que d'alguna forma es mostri que darrere d'aquesta decisió política hi ha un poble organitzat que no es deixarà prendre aquests espais. Avui en dia no estem a la mitjana. Per tant, no depèn del control físic només les coses, perquè és un tema electrònic i tant els bancs com els calés, com els aeroports, com tot, tant amb electricitat i amb electrònica. Qui té les claus de l'electricitat electrònica i el CTIT i famós i el sistema d'informàtica i tal, no caldria sortir al carrer, excepte que tinguis que la gent ubicada en aquest lloc canviïn de lleialtat o exerceixi la lleialtat en una nova direcció. Si tu ho aconsegueixes, que en els llocs clau, que no tots són sempre físics, sinó que són així, no?, electrònics, puguis tenir gent que sigui capaç de fer això i llavors la gent els protegeix a mantenir aquesta posició, perquè clar, qui fa signar les claus, ara imaginem també tres, no?, que és la dinesa dels ulls, el Salmon, el d'Escòcia, com anem, aquests? A Escòcia, li van... Quina hora és?
diu que els catalans tenen una cosa que nosaltres no tenim, que és TV3 i Catalunya Ràdio. I Escòcia no tenen una televisió ni una ràdio escocesa, tenen la BBC, que està en Zé, la televisió espanyola, amb gaèlic escocès, que no entén molta gent, i després l'altre depèn de la BBC en general. Imagineu la importància que té avui, no? Hem parlat que sense televisió i sense mòbils, a l'1 d'octubre no hauria estat igual. Molt autoristes, molt. Doncs agafem el cas. Una estructura d'estat, una estructura de país, és TV3, no? Sí? TV3 hi ha moltes formes de tallar-lo. Una és legalment, l'altra, el que ja estan fent ara és amb la l'IVA, no? Els han deixat arruïnats, perquè els hi fan pagar tot l'IVA pendent i, clar, llavors no tens calés. Si no tens un ingrés amb el 155, al setembre pot tenir dificultats molt grosses TV3 per continuar. Per tant, fixeu-vos que defensar les estructures del país no sempre és un tema de col·locar-se al carrer, és un tema de resoldre temes molt subtils que tenen a veure amb la gestió d'un net. La segona qüestió, per exemple, el control de les finances de la Generalitat no han de fer tant d'enviar un inquisidor, simplement donar l'ordre als bancs i als bancs. Qualsevol pagament que faci la Generalitat, abans de pagar-li, feu-nos el senyor que ha fet l'altre de rebudes aquest, i si no està bé, no pagueu. Estem en un altre tipus de guerra i de conflicte, però malgrat tot, a punt de vista ciutadà, una de dues, o bé la gent que treballa en aquests llocs clau, els animem i els donem suport, que facin el que facin, que donem el suport a tal tipus, tant com els de la presó, això és tan més important, cosa que no estem fent, o bé, o bé, cal aconseguir que, primer, la complicitat dels treballadors, si el conjunt dels treballadors de TV3, que no serà mai el 100%, perquè hi ha pluralitat de tot arreu, però si un nucli important de l'equip directiu, dels treballadors de tot l'ordre, es mantenen per mantenir TV3 en marxa, clar que des de fora els poden tallar la connexió. Però tot això és anar escalant el conflicte de forma no violenta, on cada cosa que tu obligues a l'altre, que faci el que faci, surts perdent, com va ser l'1 d'octubre, fes el que fes i sortien perdent. Si deixaven votar, perdien, perquè era un referèndum, però al final era un referèndum i l'havien d'impedir. I si l'impedien, havien de repartir, perquè la gent no ho diria. O sigui, aquesta dinàmica de que perds o perds és la més intel·ligent de la violència. De la violència pragmàtica d'aquest punt de vista de corrupció de forces. La violència profunda, això, avui se'n pot parlar d'un altre bany, pots conjumir les dues coses, també és molt complicat. Però avui estem parlant d'aquesta altra, que en terme que socialment pot ser més assumible com a alternativa a la violència o a la passivitat. Perquè l'alternativa, el contrari de la violència no és la violència, el contrari de la violència és la passivitat. És allò que deia Gandhi, prefereixo algú violent que no algú humano. I davant d'una situació específica d'injustícia, d'agressió i tal, en nom de la violència no pot ser clar, és a dir, no fugir, no? Però, clar, acaba la frase, normalment l'atac, però acaba aquí, acaba la frase dient però sempre és molt millor que la resposta no vull. Però requereix entrenar-se i preparar-se, perquè nosaltres estem orientats o a l'atac, o a la violència, o a fugir. I l'altre, hem demostrat que som capaços de fer-ho, però en un dia per circumstàncies molt especials. Fins on resistiríem? Avui en dia que la violència principal és econòmica. Per tant, si ens comencen a embargar els comptes, si ens comencen a no poder pagar l'hipoteca, si ens comencen a saneu, això fa molt mal. No hi hem a l'Índia ni als afroamericans de l'Argentí, en què els nivells de dependència bancària i econòmica i el grau de despesa surt. Sí, la primera independència, la primera sobirania, simplificar la nostra despesa, la nostra vida. Això ara ens anem a un altre terreny, perquè si no estem agafats. Si tenim molts deutes, estem agafats, no som lliures. I si a més no els tenim en quatre bancs perquè no n'hi ha més, també estem agafats. Llavors, gran part de la valentia que podríem exercir més enllà de les expanis és que estem agafats per una sèrie de lligams, d'hipoteques, de tot ordre, perquè si tinguéssim poca despesa seria més millor, si tenim molta despesa i molt deute, això no tenim millor. Però dins d'aquest procés de sobirania quotidiana i de sobirania ciutadana també és incorporar això,
quan et prepares per anar a la presó, et prepares d'anar-hi per reduir les teves necessitats al mínim, perquè ja no les podràs cobrir. I per tant, una forma de solidaritzar-nos amb els companys que hi són és entrenar-nos, no només a menjar o a menjar en condicions difícils, sinó a simplificar la nostra vida, sobretot els sobrevives. No, no. Sí, jo ara ho situo des del punt de vista ètic, del punt de vista de solidaritat internacional, del punt de vista de medi ambient, cadascú pot afegir, com amb els criteris de canviar de companyia, cadascú pot posar molt valors. Però el punt de vista de l'eficàcia d'un exèrcit no violent, li fer un equipatge, perquè si anem carregats no tens llibertat. Llavors, quan un ets jove tens més llibertat que a mitjana edat, quan tens criatures i tens hipoteca. I quan ets jubilat, si pots pagar la hipoteca i tens alguna pensió que tens que te la treguin, tens més llibertat que a la mitjana edat. Llavors, també condiciona el cicle d'accions i el cicle de les que fem en funció de les nostres llibertats. No ens hem d'enganyar. Ningú està obligat a res, però tots poder contribuir amb alguna cosa en funció del risc que volem assumir. Hem de tenir que el risc ha de ser pensat i conscient, doncs hem de fer els vapos que és conscient, però tots podem contribuir amb alguna cosa en funció del risc possible. Acabo dient, bueno, acabo de ser, jo no tinc cap pressa, les oportunitats. Si els objectors haguessin declarat objectors a l'any 50, ens hauríem fotut 14 anys a la presó com està el PP ho va fer als 70, nosaltres als 75, 76, 77, i vam enganxar una crisi que no va dependre de nosaltres, que es va morir Franqui, que va haver-hi la de... I des de la presó fèiem l'avantar amb l'article de la Constitució, i la llei, i totes aquestes coses així. Vol dir, una societat tendeix a l'estabilitat. I per això hi ha la llei, hi ha els jutges, hi ha la policia, hi ha totes aquestes dependències perquè les coses siguin estables, perquè en inestabilitat absoluta els humans no hi podem viure, no? Ni en una família, ni en una empresa, ni en lloc que no. La inestabilitat sempre és viscuda per uns com a oportunitat de canviar allò que en l'estabilitat no podien viure, que ser els seus drets o els seus interessos, i pels altres com un perill de pèrdua dels seus privilegis o de la seva manera de veure el món. Aquesta inestabilitat, si és molt grossa, permet canvis més grossos. Si l'inestabilitat és molt petita, permet pocs. La inestabilitat d'aquesta última setmana, home, Déu-n'hi-do, però és de les petites, però indica que allò que semblava inamovible uns 15 dies abans, que el PP el tindríem dos anys més, perquè s'havien aprovat els pressupostos amb la pírgola dels bascos i totes aquestes coses així, d'un dia per l'altre, per caramboles. Perquè des de la Merkel o des de Barcelona, no ho sé, hi haurà mil factors que hauran intervingut, no ho sabrem mai, perquè tot això és una altra història. Però passen coses que són impensables, com l'octubre va passar una cosa que és impensable, per part de tothom. Si en un moment de crisi, que és els moments que passen coses impensables, tens preparada alguna cosa, si no la tens preparada, passa. Els objectors, què ens va passar? Doncs havíem preparat allò des de feia anys, no passava mai res i no passaria res. No el Franco, que si el ben temps era la Constitució, les eleccions, pum, i vam aconseguir estar 5 mesos a la presó, el primer grup, i més o menys un dins del segon, i tots els altres, doncs, va ser una insubmissió i és una altra cosa. Llavors, no deixem mai de fer allò que creiem que hem de fer, ni de preparar-nos, ni organitzar-nos, ni elaborar estratègies, ni preparar-nos en tots els àmbits de les coses, perquè sembla que no servirà de res. Com a l'inrevés, no ens preocupem de coses sobre les coses que no podem fer res. Jo no soc el grup, no soc el grup de món ni el poble. I per tant, no necessito posar-me en la seva piel cada dia sobre les decisions que ha de prendre cada dia. Provoca un estrès enorme, un gasto emocional terrible, que vaig acumular amb les pors i les incerteses, no sé què, dels altres. No, cadascú té la decisió. Jo puc fer alguna cosa aquí, sí, esteu fent aquí una cosa, perquè canalitzeu una part d'aquesta energia, deixant de menjar 24 hores, solidaritzar-nos amb això i tenim l'oportunitat de conèixer, compartir, enfortir-nos. Fantàstic. L'altre, jo em miro el mínim, els diaris i les ràdios i tot això, ja tinc un grup de
amics que la notícia més importants, suposo que són les més importants i ja m'arriben, perquè hi ha gent que està tot el dia enganxat a tot, perquè en aquesta feina està. Però si ens dediquem a estar pendents del que passa, no tenim mai temps de pensar què volem fer de les nostres vides personals i col·lectives. No tenim l'energia per organitzar-nos i fer coses que tinguin sentit. No? Que dins del grup hi ha un que venia més per conèixer no sé què, l'altre per la solució tal, l'altre per la vida tal, l'altre... Sí, aprofitem les nostres capacitats diverses perquè cadascú allò que ho sap fer menys i que li provoca menys estrès i menys angoixa, aporti al grup el seu carisma, la seva gràcia, la seva capacitat perquè tot funcioni. Però no ho vulguem fer tots de tot i estar tots pendents de tot, i quan has d'anar en una acció hi ha gent capaç d'estar a primera fila i hi ha gent que no ho estarà. Doncs que faci fotos, o que parli amb els periodistes, o que teniu. És a dir, això és el que fa un poble declarat. La capacitat d'autoorganitzar-nos bé, on donem valor sense jutjar el que cadascú aporta, i cadascú no es jutja ell mateix, sinó que fa allò que creu que ha de fer, forçant-se una miqueta per sortir de la comoditat, però no forçar-se tant que després es quedi paralitzat o que posi lleures a tots els que la volen. Són quatre coses molt senzilles, però les hem també d'anar interioritzant. No és un tema d'alta política, és un tema de com un poble que vagi cuidant-se, tenint cura d'ell mateix i no els altres, és un poble fort, capaç d'enfrontar tot tipus de situacions. Si estem molt pendents del xoc emocional del darrer moment i només ens movem en una taula superficial i que estigui vinculat a condicions profundes, estem agafats per la punta del nas. Llavors això són molt febles perquè ens porten cap a viure cap allà. No hem d'estar sempre pendents que ens diguin el que hem de fer. Hem de prendre iniciatives i lligar-les amb el que els altres llocs ens decideixi que ens ha fet. Fantàstic. Aquesta iniciativa que comenceu demà d'intentar fer de canviar de lleialtat al sistema judicial, doncs potser s'estendrà per tot el país perquè pot ser una iniciativa molt gran. Moltes juris han crescut i tot el món, però va permetre la gent d'organitzar-se. Enteneu? És a dir, no sabem mai què funcionarà, no es pot programar tot. Però hem d'anar assajant, no com a lluita d'ego, que a veure qui la diu més grossa, sinó com un espai de prova i error i a veure quina cosa i en quin moment quadra perquè s'estigui funcionant. Perquè això veu molt interessant. Llavors, aquest moviment així, la cultura, és com molt transversal, però no és quan el gest de l'imatge. Evidentment que hi ha dins aquí, no? I per ajuntar els grups de món, i a vegades que es fa enfadar, i em sembla molt interessant això, que cadascú ho faci fins on pugui, sortint de la zona de confort, i pot estar a primera fila, però hi ha alguna proposta d'estil de lideratge que això pugui coordinar millor que algun altre, potser? Això sabeu que és un dels... O sigui, hi ha gent que diu que tots els plans humans són organitzatius. I de fet, les millors intencions peten per la incapacitat d'endreçar-nos o organitzar-nos bé. Hi ha en això moltes recerques, de fet, dins d'uns mòduls de formació que estem posant en marxa per millorar. Sí, des d'abans de l'octubre vam començar a fer tallers i formacions i circular papers i tal. Quan es va constituir en Peu de Pau vam fer els decàlegs aquests, que podeu trobar tots gratuïts, no són dues pàgines en Peu de Pau, un orc, que es diu ara, però el CAT és més feble que l'orc del punt de vista de protecció. Bueno, sí, el sentiment està molt bé, però la policia també sap el que ha de tocar, no? És igual. Llavors hi ha 30 formadors que circulen per tot el país, però ja no ho podem. Ara estem fent el mes de juliol, els dimarts i dijous, 8 sessions, per formació de formadors, 30 persones que les que ja ho estan fent validar una mica les seves capacitats de contingut i de dinàmica, i altra gent que se volia formar, ho anirem fent, no? A Barcelona, de moment, ho veus així. Amb la idea de això mateix que estic fent ara, doncs poder tenir no només el Pepe i jo i el més, sinó que n'hi hagin centenars de gent que puguem anar construint, no? I interactuant i aprenent-nos els uns dels altres i això. Llavors, de les coses que hem après els últims anys és que està mal resolt el xoc entre les estructures verticals i les horitzontals. Per exemple, la majoria de partits tenen estructures bastant verticals. La majoria d'empreses tenen estructures bastant verticals. La majoria d'assemblees ciutadanes tenen estructures bastant horitzontals. CDR és la mostra més important, però l'ANC combina les dues coses.
estructura vertical, perquè hi ha un secretariat que pren decisions, hi ha uns responsables territorials i hi ha assemblees. Hi ha una cosa que es diu sociocràcia, que és molt poc coneguda aquí, però el fet vol dir la... Igual que democràcia, teòricament voldria dir la força, la capacitat, el... perquè que no hi ha poder, és igual, del poble, no? Del demos, en aquest cas és dels socis, no? Per això es diu sociocràcia. Els socis d'una entitat, d'una organització, d'una empresa, del que sigui. La sociocràcia intenta lligar, fer compatible aquestes dues dinàmiques, la vertical i l'horitzontal. A partir de tres o quatre principis molt senzills. Ara jo us els dic per defensa de partida. Hi ha associacions que hem adaptat els estatuts en aquesta estructura, que és la següent. La funció horitzontal és crear legitimitat en els objectius, en el relat de l'organització. No vol dir que l'organització no l'hagi creat un pitjor. Si entra alguna cosa que comença per algú que comença, que no hi ha gràcia natural i és, ens agradarà o no ens agradarà. Però no necessàriament qui té la intuïció d'entregar una empresa, una iniciativa o una revolució és el més capacitat després per organitzar. Passa en les professions liberals, tu pots ser un dibuixant fantàstic i quan muntes una empresa t'enfonses tu, perquè no dibuixes mai més, és que els números van més dels comptes de l'empresa, diguem-ne. Llavors, cadascú en aquesta distinció de rols, doncs hem de trobar què és que sabem fer. Llavors, com s'organitzen? S'organitzen en grups petits de 7 o 8 persones, en una organització que pot ser d'un bé, de 2, de 3, de 5, de 7, i això pot anar per tot el país igualment. Imaginem que en comptes de fer assemblees, fessin grups de 7 veïns. Això és Xirinacs, ja havia pensat això amb l'art de les assemblees famoses, que no són assemblees de tots, són grups de 7, els de la teva escala, els del teu barri, els de la teva empresa, els de la teva família, el que sigui. Llavors hi ha un tema a tractar, i grups de 7 parlen. I si estan tots d'acord, el portaveu d'això va a un altre grup de 7 al segon nivell. I així va fent. I amb 7 nivells tens els 7 milions fets, eh? Són 3 milions de gent que podria participar en això i per tant, com que tampoc serien 3 milions i parlem d'un milió, amb 5 nivells de gestió exponencial funciona. No està malament, eh? Construir una democràcia plena que a part de la via política partidista, representativa, parlamentària que hi ha de continuar sent, construïm un espai en el qual siguem capaços de... Per què grups petits? Perquè si ara aquí fem una assemblea convencional, el resultat s'acaba de veure. Primer, el que hi ha temps de parlar és el que acostuma a passar amb les assemblees, que parlen alguns com a ponents i els altres escolten. Quan hi ha participació, si ara estiguéssim una hora més, normalment, és com una corba de caos aquestes, hi ha una petita part que intervé moltes vegades, una petita part que no intervé mai, i una part al mig que intervé alguna vegada, si té el temps suficient. En grups de 7 tots hi poden intervenir. Tots poden intervenir, normalment intervenir, perquè si la regla de joc ja és que abans de decidir una cosa cadascú ha pogut opinar i donar els seus arguments i mostrar el grau d'acord sobre això, això és molt ràpid perquè simultàniament milers de grups de 7 poden estar tractant allò sense quedar en el límit que més enllà de 40 persones ja és impossible parlar, perquè és molt complicat que segurament tothom hi participa. Per tant, començar amb unitats molt petites, ser capaços d'assegurar que tothom pot dir la seva i el que no diu el primer dia el dirà el segon perquè farà confiança, cosa com un espai així, hi ha gent que no té confiança, també hi ha esbiaix de gènere, hi ha gent per formació, per moltes històries, que evidentment és fàcil de parlar o no, per moltes històries diferents, hem d'aconseguir que tothom tingui l'oportunitat d'aportar. També introduïm elements que no necessàriament aportar vol dir parlar, fent servir unes targetes dels colors del semàfor i llavors la gent pot dir, per exemple, estem d'acord amb això. Els que estan d'acord verd, els que estan a mitges groc, els que estan en contra vermell, els que no saben gris. I llavors dones paraula a les diferents grups. Inclús en un grup així, si no vols anar al grup petit o quan hi ha coses en comú, què et trobes? Que si fem la típica ronda en una assemblea, 20 aixecaria la mà, la primera 10 i la segona 20, molt bé. Cadascú diria un tema diferent. Quan un tema sembla que ja està quasi surt, però
clar, quan m'he demanat la mà ja també ho vull dir, no? Ara sí que comença a ser hora de dinar, ara no treguis això perquè això ja estava tractat, enteneu? Però clar, com que costa tant parlar amb una assemblea de 50 persones, quan tens el minut de glòria no el vols deixar fer. Llavors, hem de construir coses que evitin caure en aquests paranys, que són d'inèrcia. Ens sembla que llegir i escriure requereix un entrenament. De fet, el requereix. I els nens i nenes els tenim anys i anys fent cal·ligrafies que jo encara no entenc la meva pròpia lletra. Però parlar ens sembla que no cal cap entrenament perquè tots, excepte algú que tingui alguna dificultat, tots ens atrevim a parlar. Però parlar no és parlar. Parlar en grup és un art tan complex o molt més que l'escriure. I requereix una sèrie de qüestions, requereix una moderació, requereix uns rols que ajudin a que els diferents actors puguin construir un discurs en comú acceptant la diversitat i els graus de consens. Llavors, tot això ens hem d'entrenar. També una altra de les parts de la formació és com ens entrenem a que els nostres espais de trobada siguin deliberatius, siguin participatius i no només retòrics. Perquè en aquesta confrontació del vertical i l'horitzontal considerem que tot aquest vertical és sospitós, no? Una part, no? I els de mentalitat vertical considerem que tot el que és horitzontal també és sospitós, perquè es perd el temps, no sabia mai a res, la gent sempre parlen els mateixos i això. I tots dos tenen raó, perquè vam trobar la fórmula de l'estructura. El primer és grups petits que amb estructures més permanents, en comptes de tenir només un representant, en tenen dos. Un representant, en diuen allà, és el que porta els acords del grup petit en el segon nivell. I el segon enllaç és el que ve de dalt i és el que porta les ordres cap a baix. És a dir, suposem que som un cos de bombers. A l'hora que sona la sirena, no pots estar fent assemblees, estem d'acord, no? A l'hora que sona la sirena, algú ha de manar i ha dit da. Després, a tota organització, que sempre algú ha de dir què s'ha de fer en aquest moment, perquè si no aquest acte no funcionaria, si algú no hagués endreçat aquest acte, o sigui, podeu haver decidit en assemblea que faríeu el dejuni. Però si no us haguéssiu repartit rols per organitzar-lo, no hi hauria res d'això, cadascú estaria en assemblea que hauria de fer. Va? Llavors, per tant, hem de reconèixer que ens cal organització i l'organització operativa ens cal gent que els altres acceptem, conformen, ens donen ordres i distribueixen fent i assumeixen coses. En la fase després participativa, avaluem com ha anat. Millorem això, donem confiança en els nostres representants de morir davant i així anem construint una cosa que és al mateix temps superoperativa en els moments d'acció i superparticipativa en els moments d'avaluació i d'orientació. Aquesta és la primera cosa. Treballar en cercles. La segona és amb aquests doble enllaç, operatiu i representatiu del punt de vista de legitimitat. El tercer és no prendre decisions per vot, sinó per consentiment. No per consens entès com a unitat, perquè això és pràcticament impossible. El consentiment què vol dir? Que ningú hi està d'acord, ningú hi està en contra. És diferent no estar en contra que estar d'acord. Perquè quan tu estàs en contra i hem acordat que es farà sense que no hi hagi ningú en contra, tu estàs bloquejant la decisió de tothom i per tant has de portar arguments o sentiments o alguna cosa de que allò que els motius pels quals tu no estàs d'acord els altres tinguin en compte, puguin modificar la seva posició fins que tu estigues d'acord o al final de dir, bueno, escolta, tampoc és tan important, ja ho he dit, accepto i tirem endavant. Penseu una diferència de pretendre que tots estiguem d'acord, perquè la unanimitat és per la majoria, o sigui, en espais que compartim valors i estratègia pot ser fàcil, més enllà d'això és molt difícil i en la societat en general és impossible. També el consentiment és impossible en la societat en general. Per això està pensat com a la força, el poder dels socis, vol dir d'entitats on més o menys es comparteix una visió comuna. Aquest és el tercer. I l'altre és que... Bueno, això sí, potser no són ells. Llavors, podeu buscar biografia i coses així, i jo crec que entrenar-nos a superar les inèrcies que tenim habitualment i sortirem tots guanyant, perquè els que normalment no acostumen a parlar tindran l'oportunitat de trobar el seu lloc, els que parlen massa es trobaran de sobre i és que si no ho faig jo no ho fa ningú, no? O sigui, hem de distribuir. Ah, també el baix, l'últim, el quart.
La tria de responsables de qualsevol ordre, sigui el que organitza el grup, sigui pren notes i fa secretaria que cal, sigui aquestes funcions de doble enllaç i tal, sempre són sense candidatura. Ui, això és molt important. Les candidatures fan que, per exemple, per tresorer, o no s'hi vol presentar ningú, si són entitats així, ningú vol fer el tresorer, perquè tothom li fan altres números, tothom són molt idealistes, que les perdes es fan mandra, o bé el que s'hi presenta, i no vull sentar cap precedent aquí, a vegades es pot fer molt bé el que ha treballat en banca, o el que ja té una empresa, o el que no sé, que ja està fart de números, i això és el que més allò, i ho agafa perquè ningú més ho vol fer. Però a vegades també pot passar que és l'espavilat que diu, hòstia, remenar la caixa, i com que ningú vol fer, ho faig jo, però gran part dels fraus que hi ha por ahí, les caixes d'estal i una cosa així, són els espavilats que, com que ningú vol fer, es col·loquen allà i aprofiten la situació. Bé, això ara ha exagerat una mica, però són coses que passen. Pensem en qualsevol de les altres funcions. La idea és la següent. Si és un grup que ja es coneix més o menys, no cal conèixer més, però una mica més o menys, diem, perfil de la persona que prendrà notes durant una mica de temps, perquè hem d'aprendre a fer-ho bé. Si ho fem tot rotatiu és una altra opció, eh? Però les coses rotatives no agafes experiència, es canvia l'estil, després ja no saps com es fan les actes, o com es porten els números, o com intervens en l'espai de l'obra. Aquesta gent recomana que duri com a mínim 2 anys, no? Un cas, això depèn de l'organització. Llavors, definim el perfil, ha de ser una persona que tingui això, que sàpiga fer allò, no sé, cada perfil diferent. Llavors, anotem tots els presents, sense candidatures, el nom de la persona per aquest perfil. Ho recollim, ho apuntem aquí en una llista, això pot ser un perfil, eh? I normalment surten 1, 2 o 3 persones que tot el grup té clar que és la persona adequada, o per representar-los, o per portar els números, o per fer la secretaria. Un cop hem vist si és una, doncs ja està, però ja està. O sigui, el millor no és la persona, ella també ha de donar el seu consentiment, o sigui, al final també aquesta decisió es prendrà el consentiment. Però clar, quan tots, companys i companyes, et diuen que ets tu, és molt difícil dir que no, excepte que tinguis una situació familiar o professional que t'ho impedeixi, val? Però això dona molta legitimitat a les persones que surten triades pels altres, perquè no hi ha trampa. O sigui, tu no has fet campanya, no has anat a comprar vots, no has anat a fer totes aquestes coses de dividir el grup i no sé què, sinó que la gent et tria en un joc de les teves, del seny, de saber de les seves capacitats. I si en surten 2 o 3, es donen els arguments a favor i en contra de cadascun d'ells, es torna a fer l'operació aquesta i el tard d'hora s'arriba. Com que tampoc és un grup que es presenta com una candidatura d'un col·legi electoral, d'un partit o de no sé què, que va tot el grup, que va 12 o cap, amb la qual cosa és molt complicat, sinó que són rols les quatre del conjunt del grup i fa confiança i que s'aprova per consentiment. Aquestes 4 peces permeten canviar molt les formes de funcionar. Com dius quan són 2 o 3? No, quan són 2 o 3, tothom veu que són els 2 o 3 que han tingut més suport, es donen arguments de les mateixes persones, mira, està bé que hagi confiat en mi, però jo no puc perquè tingui una criatura petita i no sé què, no sé si sigui nostre. I es torna a fer una altra ronda, la gent torna a votar, però és una votació sense candidats iniciats. Bé, són algunes pistes, eh? L'altra cosa és com articulem això a nivell de país, no? O sigui, amb coses com l'ANC, que ja té la seva estructura, doncs es poden fer millores en l'estructura que diria sobre ells. Igual, els centres ho tenen tot per fer, però clar, la vertical és tan inexistent que després la coordinació de les accions conjuntes són molt complicades i la coordinació entre les diferents 3 o 4 grans plataformes també. I llavors, clar, en situació d'emergència, això no funciona. Ara, ha servit perquè en situació d'emergència, que havien decapitat els líders de les instituïdes, ha permès tenir un relleu fantàstic a partir de l'octubre. Però hem d'anar a trobar la fórmula intel·ligent d'articular aquestes diferents fórmules jurídiques, unes més protegides i altres menys, sense perdre això, fer-les més efectives. Però ara sí que hem d'acabar.
barret, almenys per part meva. Us volíem informar una mica, per als qui no estiguin al corrent, de l'acte que començarà a partir de demà. Llegeixo només dues frases i una mica els objectius, però molt clars. I si hi ha dubtes, doncs després... La frase, que una molt semblant o molt paral·lela de la de Gandhi, és aquesta que ho encapçalem, que diu: el que més em preocupa no és el crit dels violents, dels corruptes, dels deshonestos, dels sense ètica. El que més em preocupa és el silenci dels bons. Martin Luther King. Això és una de les bases que ens ha fet pensar que havíem de portar un altre tipus d'acció, a més de la que estem fent, de dijous, temporalment. I es tracta de l'acció Silenci contra la repressió per la llibertat, rebel·leu-vos contra la injustícia. Qui no es vulgui rebel·lar contra la injustícia, crec que ho té dubtós, si més no. O sigui, es tracta d'aquell objecte dirigit, que va dirigit a tothom qui pugui, en realitat, però els jutges, els fiscals i els cossos policials, que siguin conscients que el seu dret, la seva obligació, és rebel·lar-se contra la injustícia. Per tant, nosaltres ens plantarem davant d'aquí del Palau de Justícia, d'aquí davant, cada de dilluns, en horari d'oficina, podríem dir, d'oficina del jutjat, de 9 a 2. Una presència potser simbòlica al començament, i esperem que es vagi afegint tota la gent que hi tingui interès. En una acció molt concreta, que és mitja hora de silenci de les 12 a 1:15. Nosaltres ara convidem a que la gent s'hi vagi apuntant a les hores pertinents, lliures, i que pugui, en funció de la seva, vida, però sobretot que s'afegeixi a aquesta mitja hora, sobretot, o qui no pot més, a la mitja hora de 12 o 1:15, que ens plantarem, ens posarem drets davant de la façana i estarem en silenci. Aquesta és l'acció que està programada des de demà fins al 31 de juliol, no, 26, no, 31 de juliol, i en espera de que al setembre no s'hi hagi de tornar, però igual hi tornem. Molt bé. Una sobre no violència, tant dels clàssics com de manuals de no violència de tot. Ell en té diversos i aquests són molt importants per si volem aprofundir. Com tota estratègia, s'ha d'estudiar. S'ha de veure altres casos, s'ha de veure els èxits, els fracassos, inspirar-te amb les 190 accions que aquest senyor va identificar, etc. Aquest altre... Títol, la defensa civil no violenta. Són llibres que es troben gratuïts, tots ells, però te'ls has de baixar en e-reader o en PDF. En paper pràcticament no es troben. El segon, aquest no es troba tampoc en paper perquè està exhaurit, però en PDF a la pàgina del Xirinacs sí que el trobareu, que és la no violència. És un discurs que ell va fer on resumeix bastant els passos que he estat explicant jo ara aquí. De fet, jo he fet una síntesi entre els passos d'ell i els de Xar. I aquest és molt interessant, està fet pels joves d'Otpor, que és el moviment que va fer fora el Milosevic, i que després van estar, i aquí ho expliquen, assessorant els joves de les revolucions de colors i de les primaveres àrabs. Llavors, és un llenguatge molt dinàmic, amb molts exemples i amb anècdotes i tal. També està en CD i crec que el trobareu, gran part d'aquests documents també els trobareu a la pàgina En peu de pau, hi ha una part de bibliografia i es poden baixar d'allà molts d'ells. Dic per anar-nos dotant de capacitats i a lo millor, si això va durant, doncs podem dir, va, la setmana que ve llegim tal llibre i després el comentem aquí i veiem quines coses en podem treure. O sigui, tenim unes col·leccions de vídeos també molt bones d'experiències, d'accions i estratègies no violentes arreu del món. Vull dir, que ja no sempre hem de fer voltar gent per tot el territori, hi ha llibres, ja sabem llegir, hi ha vídeos, els sabem veure i tenim capacitat de comentar-los. Sense treure una cosa a l'altra, però vull dir que compteu en dotar-nos de capacitats.
Un dels grans fonaments dels no violents de l'Estat i es diu l'antigolpe, sí. Com fer front a un cop d'estat dels convencionals. El problema és que avui en dia tenim uns cops d'estat diferents, però bé, moltes coses també pot servir. O bé aquest, que és el que hem estat fent un seminari Estat de Pau sobre com podria ser una Catalunya independent sense exèrcit. Però vaja, tot això entreu ara a ICIP, dins de GenCat, Institut Català Internacional per la Pau, els teniu tots gratuïts, els repartiu i feu com el Fahrenheit. Que cada... Institut, què? Institut Català Internacional per la Pau, ICIP, ICIP. Com el llibre, cadascú que apadrini un llibre, que se l'aprengui de memòria i que el comparteixi amb els altres. No? De fet, estic a la llista aquesta de la Guàrdia Civil, vaja, les dues llistes, com a formador de los indepes en resistència no violenta i com a organitzador dels CDRs, cosa que ja dic tant de bo pogués, però és impossible. Llavors, tinc preparada una carta pública al Llarena, la qual li dic que si la no violència és un delicte, doncs som delinqüents, però llavors els 300 llibres que hi ha en català i castellà els haurien de declarar tots il·legals, perquè clar, l'únic que no fem nosaltres és explicar un coneixement universal, i que sí, que molts llocs els han acusat de sedició, totes aquestes coses ja les sabem, no? I doncs ja està, va. Que trenqueu el dejuni adequadament.